Bé, bon dia a totes i tots i moltes gràcies per haver vingut a aquesta convocatòria de roda de premsa. L'anella verda a la ciutat, però no una anella verda com la que se'ns planteja per part del govern municipal, tot i que sembla ser que hi ha hagut una modificació d'aquesta anella verda, perquè el que nosaltres enteníem com l'anella verda que l'Ajuntament plantejava i parlava fa un temps no era ni molt menys l'anella verda que el senyor Mut està plantejant en aquests moments a nivell del govern municipal, i per això nosaltres sí que el que volem és tornar a rellançar aquesta idea d'anella verda que en un principi van començar i vam entendre què significava i el que per al bloc Verds en aquesta ciutat és realment una anella verda a la ciutat. L'anella verda és un concepte que naix per generar una eina i un instrument de planificació territorial. És una eina, un cordó verd que envolta la ciutat, no que estiga dins. Nosaltres ens alegrem de que per fi la dreta obliga els ulls cap a les iniciatives verdes i està molt bé que hagin tancat un recorregut verd unint parcs urbans dins de la ciutat. Això està bé, però això no és l'anella verda. L'anella verda és una sèrie d'espais, tal com es va projectar fa 5 anys o fa 6 anys, que és la que nosaltres confiàvem que es tirarà endavant. És una sèrie d'espais públics que ja ha comprat l'Ajuntament, com ara el Castell de Bairet, com ara els ullals de la Torre de l'Estany, la platja de la Huit, el Serpis, l'ermita de Sant Antoni, l'ermita de Martorell, units per totes les propietats privades i les que es puguen anar comprant, que s'animen a fer-ho i aconseguint aquest gran corredor que ha de ser veritablement la peça clau del PGU, del Pla General d'Ordenació Urbana de la nostra ciutat, per generar espais nous i regenerar espais degradats i a més una eina magnífica per connectar a la ciutat amb el seu entorn immediat. L'anella verda, tal com la plantegem nosaltres, ha de tindre punts de connexió amb la ciutat, una millora de vida molt considerable. Pensem que aquest és el nou model territorial, el de mirar cap a la qualitat de vida.